Les pistes poliesportives d'Amposta han tret fum aquests dies amb la disputa del torneig Zara Bàsquet. Han estat 3 dies amb més de 140 partits i prop d'una 60 d'equips vinguts des de diversos punts de l'estat. Era el primer cop que es disputava Amposta i el balanç ha estat molt positiu, ja que ha permès posicionar el municipi com a referent esportiu. Ens han permès viure un ambient de bàsquet fantàstic amb uns equipassos tant a nivell del bàsquet masculí com del bàsquet femení importantíssims. Hem tingut l'oportunitat de poder fer introduir els nostres jugadors dels nostres modestos equips en un campionat tan fantàstic com el Zara Bàsquet. Els 800 jugadors i jugadores de categoria leví, infantil i cadet van poder gaudir d'un gran nivell de bàsquet, però l'estada també va permetre fer turisme per conèixer les Terres de l'Ebre. Els primers partits van ser una mica fàcils, però després ja se'ls va complicar més la cosa, però tot i així han anat bastant bé. Pues bueno, hemos jugado varios partidos y mientras tanto hemos hecho actividades, hemos ido a la playa y así, está muy bien. Es muy bonito y hay equipos con mucho nivel, pero hemos podido ver la ciudad y así, así que muy bien. Des de l'organització esperen tornar l'any que ve a Amposta després de les bones crítiques, tant de jugadors com d'acompanyants. Les instal·lacions esportives, però també els allotjaments, han estat dos de les claus de l'èxit.